Els contem ara la història de dos policies locals de València que van haver d'intervindre en un part prematur. Gràcies a la seva acció, tot va eixir bé. Agraïda pel que van fer, la mare els ha rebut avui a sa casa. Hola, Adrián. ¿Se ha quedado durmiendo? Adrián dorm tranquil·lament aliè al seu naixement fa només 2 dies. Era de matinada. Angélica, la mare, es va despertar per anar al bany. El menut es va encabotar a néixer mes i mig abans de quan li tocava. Angélica va telefonar al 112. La patrulla de la policia local va arribar poc abans que els sanitaris. Laura i Moisés van haver d'improvisar perquè el líquid placentari no dañara el nado. Como no teníamos otra cosa, pues el compañero se cortó un poquito de lazo de zapato y se anudó el cordón y nada, y el traslado vino enseguida ya el Alfa 4 y lo trasladó al Hospital General. Pensaba yo prácticamente que ya me iba a morir ahí, pero como la fuerza que te da un hijo, eso te devuelve la vida. Gràcies a la ràpida intervenció dels policies, Angélica i Adrián estan bé. Ara mai oblidaran la matinada en què el menut va néixer.